Objectiu de Desenvolupament Sostenible 16. Promoure societats justes, pacífiques i inclusives. Bon dia. Anem a parlar de quan una cosa queda bé o està bé. Fixeu-vos que es pot fer una valoració ètica o estètica. Quan queda bé és una valoració estètica, quan està bé és una valoració ètica. Un pastís posat damunt de la taula pot quedar bé o malament, és una qüestió estètica, però un pastís esclafat a la teva cara ja és una qüestió ètica. En indoeuropeu hi havia dues paraules, dues arrels per referir-se a aquests dos conceptes, a aquests dos matisos. Una era haer. Haer volia dir que queda bé. En anglès en diríem fit. I aquesta paraula ens ha llegat a nosaltres mots com art o artesania, l'artesania que feien, per exemple, aquí, en aquest poblat ibèric de Darró. Però també ens ha donat, no amb la forma haert, sinó amb la forma haort, que volia dir no quedar bé, sinó fer quedar bé, ens ha donat ordre, ordenar. Són dues paraules maquíssimes que ens venen de la mateixa arrel, però no només aquestes d'aquí, sinó que encara, si li traiem la part inicial, en llatí va donar lloc a ritus, perquè un ritus, en certa manera, és un protocol ordenat, és una manera endreçada de fer les coses, o en grec va donar lloc a aristos, l'aristocràcia, perquè l'aristocràcia és l'ordre, queda bé, és la gente bien. Per tant, són algunes de les paraules que ens han deixat molt interessants, i encara més, perquè en llatí va donar lloc a reor, que volia dir jutjar. Clar, quan una cosa queda bé, estem parlant d'una qüestió estètica, molt ràpidament tothom té la seva opinió i per tant tothom es pot permetre d'opinar. I reor va voler dir precisament això d'aquí, de jutjar. I de reor es va passar a rationem, raó, i també es va passar a l'anglès reckon, que vol dir calcular. És a dir, que fixeu-vos la tirallonga de paraules que ens ha deixat. I ara anem a mirar des de l'altra perspectiva, quan una cosa està bé, èticament. I aquí tenim l'arrel horec. Horec és el que va donar lloc, és el que finalment va donar lloc a dret, imagineu-vos. Però horec és el que va donar lloc a regir. Regir vol dir manar, vol dir decidir sobre els altres, no? D'aquí ve rei. Però aquest regir també tenia una altra variant, que era dirigir. Dirigir té aquest mateix que és molt important, té el dir a davant. I vol dir que ja no només és regir, sinó que amb aquest dir el que fas és que distribueixes d'alguna manera l'autoritat. Per tant, dirigir implica un sentit ja avançat de management, d'implicar la gent en aquesta direcció, no? Per tant, és molt més ric. I aquest dirigir va passar a directum, vol dir directe, però també va passar, finalment, amb la forma abreujada, perquè les paraules van canviar al llarg del temps, va passar a dret. Fixeu-vos, doncs, com d'una mateixa arrel ens ha donat dues paraules que poden semblar tan diferents com art i ordre, que venen, a més, de la visió estètica, i, en canvi, de la visió ètica ens ha donat paraules com el dret, el rei, regir, la direcció, com si en algun cas tinguessin alguna cosa a veure amb l'ètica, però provenen d'aquest sentit de justícia, de cosa justa, de cosa adequada. I tot això per poder parlar de l'Objectiu de Desenvolupament Sostenible 16, el que ens demana que tinguem institucions sòlides, justes, ben regides. Em podeu seguir a Responsabilitat Global. Gràcies!